Molt bon vespre a totes i a tots. Iniciem avui la segona part del cicle de Ciència i Fotografia amb en Salvador Tió, que bastants de vosaltres ja coneixeu. Farem una breu ressenya per, diguem-ne, assegurar-nos una miqueta, no? I per que no us coneixeu, conegueu, no us coneix per saber qui tenim davant. El Salvador és llicenciat en Químiques per la UB, és membre de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i també va ser soci fundador de Fotoconnexió. I relligant aquest vessant, diguem-ne, científic, no?, amb aficions personals, ell ha fet molts estudis sobre la història de la fotografia en processos històrics. Processos tècnics, més aviat tècnics. I aquesta vinculació de la tècnica, l'evolució al llarg del segle XIX i principis del XX. No només això, sinó que, i això em va sorprendre quan em va comentar, també ha fet docència fotogràfica. L'any 1981 va ser l'iniciador de tallers de procediments antics en fotografia a l'IDEP, a l'Escola IDEP de Barcelona. Que és una cosa que, des del punt de vista personal, a mi em motiva veure que hi ha gent que ha fet de docent al camp de la fotografia, perquè no sé si va ser molt dur l'experiència o no, però... Va ser un any. I agraït amb els alumnes. No. Bueno, els alumnes de grans, els estudiants de grans, és una altra cosa, no? Que no els que tenen 13 o 14 anys, diguem-ne. A part de la docència del segle passat, el 81, diguem-ne, també ha fet articles, llibres i capítols, per exemple, a l'any 85 a la revista Fotovisión, que també molts potser coneixeu, va fer l'article dedicat del 50è aniversari de la pel·lícula Kodachrom, un article intitulat Desarrollo de la tècnica 1839-1935. No? I el 88 també en una altra revista, Fotodisseny, un article intitulat Procedimientos alternativos en fotografia. Ja al segle XXI, el 2007, tenim la publicació de l'instantaneat en la fotografia de Ferran i Paulí, que anava acompanyat d'un assaig que, òbviament, va fer ell, no? I que va publicar l'UPC dins del Codex d'Història de l'Enginyeria. El 2012 també, i avui ens parlarà precisament d'això, va publicar un altre llibre sobre Innocent Paulí i els Gran, 1854-1921, el tenim en pantalla, i l'any passat també va publicar un article en la revista de Girona que portava per títol Un inventor desconegut, Joan Ferrer i Girbau, rellotger de Palafrugell, i el seu aparell prefotomaton, le fototograf. No? Això està relacionat amb una recerca que porta bastant, no sé si molts anys o no, fent sobre aquest tema tan curiós dels fotomatons als inicis, al segle XIX, la qual cosa és bastant espectacular. I d'ell es va fer un tast bastant saborós al Congrés de Fotografia que va haver a Saragossa el novembre del 15, si no recordar. Em vas presentar llavors. Bé, poca cosa més, només dir-vos que ara passo a la part personal, no? Diguem-ne que no sé si la recordaràs, però tu i jo ens vam conèixer l'any 2004, del segle XXI. Estàvem a una exposició de fotografia i en aquell moment vam xerrar, no ens coneixíem de res, i vas quedar la sensació, quin personatge més interessant a nivell de coneixement, jo, persona curiosa, no? I durant molts anys ens vam perdre la pista, o jo almenys, a tu te la vaig perdre, fins que et vam retrobar a Fotoconnexió, i a mi va ser tot una exposició que feies... Això és igual. Era una exposició que feies en el centre... Excursionista de Catalunya. Sí, doncs te'n recordes. Sí. Però bé, això... És una exposició que tu sobre, no sé, autocroms, no? Sí. Però em va fer gràcia això. He perdut el contacte. Em sembla recordar que no hi havia correus electrònics en aquella època, no? Crec que no. I dic, segurament no el veurem més a la vida, i mira, aquí el tenim. Doncs moltes gràcies, us deixo amb ell i continuem després. Penseu que quan acabi ell podeu comentar, fer preguntes i assajar-lo. Gràcies. Molt bé, Ramon. Gràcies per la introducció. Bona tarda a tothom. Bé, vaig explicar una mica la història, un esbós del personatge tan desconegut, Innocent Paulí Galceran. Ara ja fa uns quants anys, quan vaig llegir per primera vegada el llibre La instantaneïtat en fotografia, que els seus autors, Jaume Ferran i Innocent Paulí, van publicar a Tortosa el 1879, vaig veure que em trobava davant d'un treball molt més important del que m'havia imaginat.
el qual no tenia res a veure amb el que deien els pocs llibres d'història de fotografia quan en parlàvem. A més, quasi tots donaven quasi per fet que Jaume Ferran era l'únic autor. Per contra, molts llibres d'història de fotografia d'arreu del món, com veurem més endavant, el destacaven tal com es mereixia. La curiositat va fer que ho comencés a investigar sobre els seus autors, sobretot de Paulí, del qual no se'n sabia res. El resultat d'aquesta recerca van ser aquests dos treballs, que veiem aquí en pantalla, els quals aporten tota una sèrie de dades desconegudes fins a aquest moment sobre les figures de Jaume Ferran i sobretot d'Innocent Paulí. En el primer d'ells, aquest d'aquí, la instantaneïtat en fotografia, en el primer d'ells, a més, hi ha unes petites aportacions sobre la curta i poc estudiada amistat que van tenir Jaume Ferran i Santiago Ramón y Cajal, així com el projecte d'un negoci molt ben detallat de fabricació de plaques fotogràfiques que volien muntar Jaume Ferran i el fotògraf valencià Antonio García. El segon treball està centrat exclusivament en la figura d'Innocent Paulí, a partir de les dades que ja tenia i de les que posteriorment vaig trobar. Innocent Paulí va estar sempre relacionat de manera rellevant amb molts dels esdeveniments científics que van tenir lloc a les acaballes del segle XIX. Curiosament, però, sembla que aquest personatge hagués volgut desaparèixer, doncs malgrat totes les activitats en les quals va participar, no el trobem anomenat en pràcticament cap recull o història que parli d'aquests episodis. De totes aquestes activitats, les quals, per simplificar, les podríem resumir en tres, i que són electricista, bacteriòleg i expert en fotografia, donarem alguns detalls a les dues primeres i ens centrarem principalment en la faceta fotogràfica. Innocent Paulí va néixer a Tortosa el 26 de desembre de 1854 i va ser batejat el 28, dia dels Sants Innocents. El 1867, quan Paulí tenia uns 12 anys, Josep Joaquín Lander i Climent, natural de València, es va casar amb una veïna de Tortosa, alternant a partir d'aquell moment el seu domicili de València amb el dels seus sogres que vivien al mateix carrer que Innocent Paulí. Landerer, fill de pare suís, persona completament autodidacta i políglota, era una autoritat en astronomia, geologia i paleontologia i col·laborava assíduament amb revistes científiques espanyoles i estrangeres. Amb una posició econòmica benestant, tenia per als seus estudis una biblioteca i un laboratori molt ben equipats. Landerer sentia un gran afecte envers Paulí i devia intuir que posseïa, ja des de ben jovenet, una intel·ligència prometedora. Paulí es va convertir en deixeble de Landerer, l'ajudava en els seus experiments i l'acompanyava en les excursions que feia en busca de fòssils. Sabem que Landerer feia fotografies del firmament, tal com veiem aquí en aquesta fotografia. Segurament Paulí s'iniciaria la fotografia amb Landerer. En una d'aquestes excursions buscant fòssils, Paulí va trobar-ne un de desconegut fins a aquell moment, que és aquest que veiem amb els amb els números 49, 50 i 51. I Landerer li va dedicar posant-li el seu nom, Paulí, Janira Paulí. O sigui, existeix un fòssil amb el nom de Paulí. Com a recompensa per la seva dedicació a les ciències, en paraules textuals del mateix Landerer. El seu pas per la universitat, aquí veiem una butlleta del primer curs que va fer a la Universitat de Barcelona, tal com digui, el seu pas per la universitat és un reflex del que serà la seva actuació durant tota la seva vida, dedicar-se a l'activitat que més li interessa en cada moment. Va començar la carrera de Ciències amb l'especialitat de Química. Aquí veiem a la butlleta que el primer curs va tenir ja Premi de Física. No sé si es veu. Ampliació de la Física i entre parèntesis posa Premi. Va començar, doncs, dic, la carrera de ciència amb l'especialitat de química i sense haver-la acabat del tot es va matricular a l'Escola d'Enginyers. Aquí veiem una butlleta de l'Escola d'Enginyers amb les assignatures d'anàlisi químic per assignatures per al doctorat. Paulí mai va acabar cap de les dues carreres. En alguns llibres l'anomenen químic, en molts altres llibres l'anomenen enginyer, però no era ni químic ni enginyer. Però
Paulí va anar expressament a l'Escola d'Enginyers. Per què? Doncs perquè a l'Escola d'Enginyers, a Paulí, el que més interessava era el que s'estava fent a aquesta escola en aquell moment, i que eren els primers assaigs de llumenat elèctric de la mà del seu professor Ramon de Manjarrés i Bofarull, i de la casa del Mau, propietari de la llicència per a la construcció de la dinamo gran per produir electricitat. En aquell moment es feien els primers assajos d'electricitat a tot l'estat espanyol, a l'Escola d'Enginyers. Al mateix temps, però, que també estudiava a l'Escola d'Enginyers, Paulí esdevenia un divulgador científic publicant articles i notícies de temàtica molt diversa per a les revistes de la patronal catalana. Primer, el Fomento de la Producción Nacional i després Fomento de la Producción Española. Aquí veiem una fotocòpia, diguem, de la revista Fomento, i a la pàgina del costat veiem signat i punt Paulí, un dels articles que signava. En va fer molts articles científics. En va escriure molt, vull dir. Una bona quantitat dels articles que va publicar en aquestes dues revistes eren sobre els assajos realitzats per la Casa del Mau, de les bondats de la dinamo gran per produir electricitat i de les seves aplicacions a l'enllumenat i a la indústria. Paulí, que en aquesta època tenia uns 20 anys, 21-20 anys, no només era un testimoni de primera mà i cronista de les primeres instal·lacions elèctriques fetes per la Casa del Mau, en les quals ell hi participava, sinó que a través dels seus articles s'intuïa l'expert en electricitat en què es va convertir. A part dels articles sobre l'electricitat, Paulí també escrivia en aquestes revistes de la patronal altres articles científics, però amb finalitat pràctica, ja que anaven destinats a la indústria. Per exemple, com fabriquem la manera de fabricar el midó, o la manera d'evitar l'explosió de les calderes de vapor. La majoria d'indústries tenien calderes de vapor i es produïen explosions degut al mal funcionament d'aquestes calderes. O, per exemple, com valorar el grau alcohòlic en les begudes com el vi, la cervesa i els licors. En un d'aquests articles dedicats també a la indústria en què es gasta el fotògraf era aquest article, Ensayo de los baños de plata fotográficos. En aquest article, Paulí ens demostra un predomini de la química fotogràfica. Hem de recordar que en aquesta època, el 1877, no existien encara les plaques fotogràfiques del gelatinobromur de plata, ja sensibilitzades. Fins aleshores, els fotògrafs havien de preparar les plaques, que eren generalment el col·lodió, i sensibilitzar-les just abans de fer-les servir. El problema d'aquests fotògrafs era saber en tot moment la titulació o riquesa en unitat de plata que tenien aquests banys. En aquest article, Paulí explica un mètode senzill i pràctic destinat als fotògrafs professionals, gens experimentats amb les manipulacions químiques, per saber en tot moment la riquesa de nitrat de plata en els banys destinats no només a sensibilitzar a les pel·lícules o les plaques, sinó també per als papers a positivar. Amb aquesta metòdica, els fotògrafs podien recollir la riquesa inicial de nitrat de plata dels banys sensibilitzadors. Paulí comenta també que tots aquests assaigs els havia fet en col·laboració amb el fotògraf Bonaventura Masdeu, amic i fotògraf de Tortosa. La feina feta per aquest jove Paulí devia ser molt apreciada. Com a curiositat, adjuntem el comunicat d'agraïment que li va adreçar la directiva del Fomento de la Producció Espanyola el desembre de 1876. Veiem aquí que li agraeixen tota la feina feta a Paulí. Això s'ha tret del llibre que es troba actualment en el foment del treball. Vaja. Uns anys abans, el 1874, Jaume Ferran i Clua, natural de Corbera d'Ebre, s'establia com a metge a Tortosa, i tres anys més tard, el 1877, es casava amb Dolors Domingo i Baulenes, cosina segona de Paulí. Aquest és el motiu, segons el meu entendre, quan crec que va començar la que seria una forta relació d'amistat amb Paulí i també amb Landerer, el qual posaria a disposició d'aquests dos joves investigadors la seva biblioteca i els seus aparells de laboratori. La col·laboració entre Ferran i Paulí no va tardar a donar els seus resultats. Recordem que per aquesta època, el 1878, Paulí estava estudiant a l'Escola d'Enginyer, on s'estaven fent també els primers assaigs de telefonia. Doncs bé, Ferran i Paulí varen fer una de les primeres connexions telefòniques dutes a terme a l'estat espanyol, en concret entre Tarragona i Tortosa, mitjançant el cablejat telegràfic.
Un mes abans s'havia fet la primera connexió telefònica entre Barcelona i Girona, dut a terme per l'enginyer en cap de la Casa del Mau, Narcís Xifra i Mas Mitjà. Totes dues amb aparells Graham Bell de la dita Casa del Mau. A partir d'aquest moment, l'activitat d'aquests dos joves investigadors, de Ferran i Paulí, no para i donen a conèixer la seva feina en articles publicats en revistes especialitzades com la Crònica Científica o el Fomento de la Producció Espanyola. Aquí veiem, per exemple, un article de tots dos, el micròfono. Aquí veiem un altre article, també la Crònica Científica. Aquí en tenim un altre, però aquest només de Paulí. Aquest tàndem investigador serà anomenat el doctor Giné i Partagàs, els va posar el nom de la Facultat de Ciències de Tortosa. És a dir, a Tortosa no hi havia universitat, llavors, però ells sols ja feien una universitat de ciències. Una facultat de ciències, perdó. El 1879, Paulí, que ja era considerat un expert electricista, publicava un dictamen sobre la viabilitat pràctica del nou sistema d'enllumenat elèctric inventat pels enginyers catalans residents de San Francisco de Califòrnia, Eusebio Molera i Joan Cebrián, i que competia amb el sistema inventat per Edison. Aquest dictamen va ser un encàrrec que li van fer a Paulí per la Societat de l'Alumbrado Eléctrico que hi havia aquell moment a Barcelona. El mateix 1879, cap a la tardor, Ferran i Paulí publiquen el seu treball més important en fotografia, la instantaneïtat en fotografia. La intenció de Ferran i Paulí, que demostren estar al dia dels últims avenços fets en fotografia, era donar a conèixer, el més aviat millor, el novíssim procediment al gelatino-bromur de plata i fer-ho d'una manera la més senzilla possible, pensant en tots els fotògrafs i aficionats a la fotografia. Les últimes experiències aportades uns mesos abans d'aquest 1879 pel britànic Charles Bennett i el belga Montcoven, que milloraven encara més les plaques, aquestes plaques del gelatino-bromur de plata, havien fet possible la comercialització definitiva d'aquestes plaques. Quan Ferran i Paulí publiquen aquest llibre, són poquíssimes les plaques fotogràfiques comercialitzades, si és que n'hi havia encara algunes. I els llibres editats a Europa que parlessin de com fabricar-les eren molt pocs. És a dir, el treball de Ferran i Paulí era també una novetat a nivell mundial. Aquest treball va ser una aposta molt significativa dels seus autors, pel que representava de posar a l'abast de tothom la manera de fabricar-se un mateix aquestes plaques fotogràfiques que revolucionaven el món fotogràfic. El llibre consisteix en l'explicació pas per pas de com preparar l'emulsió. Aquí veiem l'índex on va explicant els passos que s'han d'anar fent. De com preparar l'emulsió al gelatino-bromur de plata i com aplicar-lo a les plaques de vidre sense patir cap tipus de contratemps, proporcionant tot tipus de detalls sobre les dificultats que hom pot trobar i la manera de superar-les. De les 64 pàgines que té el llibre, les 50 primeres estan dedicades exclusivament a aquest nou procediment, mentre que les altres ens expliquen les dues aportacions tan destacades que varen fer la fotografia i que són les que van mereixer una atenció especial fora d'Europa. Aquestes aportacions són les següents. En aquest llibre, ells inventen, Ferran i Paulí veien les dificultats que representava fer fotografies de viatge o d'exterior amb plaques de vidre molt fràgils i al mateix temps tan pesades, es van avançar en proporcionar una solució per resoldre aquest problema, substituint el vidre com a suport de les emulsions per altres més flexibles, com el paper o la tela. George Eastman patentà un sistema molt semblant uns anys més tard, el 1884, anomenat stripping film, que es convertí en un general sobretot l'any 1888, quan la seva famosa càmera amb el nom de Kodak va sortir al mercat. L'altra aportació que fan és aquesta d'aquí. La substitució de la gelatina per midó com aglutinant per a les emulsions fotogràfiques de gelatino-bromur de plata. Aquest invent va representar una gran innovació en proporcionar un aspecte mat als papers fotogràfics fabricats d'aquesta manera. Els primers fabricants varen ser la casa alemanya Jung i l'americana Kodak, que varen fer servir aquest invent. Ferran i Paulí
procuraren divulgar el seu llibre amb un resultat força pobre al nostre país, si hem de fer cas a les diverses històries de la fotografia espanyola que s'han publicat. Fora de casa nostra, però, la seva divulgació va ser molt més fructífera. El varen fer arribar a la majoria de societats fotogràfiques europees que en donaren informació en els seus respectius butlletins, com la Societat Francesa de Fotografia i l'Associació Belga de Fotografia. Aquí tenim una carta de l'associació en què els hi dona les gràcies que els hi havien enviat aquest llibre. També les més importants revistes de fotografia europees varen donar una àmplia informació d'aquests dos invents de Ferran i Paulí. Aquí veiem el Photographic News, el mateix pràcticament de sortit llibre del 1879 al setembre, parla de les emulsions fetes amb el bidó. També el Photographic News, quasi un any més tard, aquí veiem aquí sota la substitució de l'altre invent de Paulí, també en la revista Photographic News. En el Moniteur de la Fotografia, aquí sota diu que donem les gràcies als senyors Ferran i Paulí que han publicat l'estantaritat en fotografia. La revista austríaca, Fotografische Correspondenz, també, que en parla. També alguns dels millors llibres sobre tècnica fotogràfica, com els de Josep Maria Eder, o l'enciclopèdia de Charles Fabre, o les memòries del doctor Fritz Wenzel, o l'enciclopèdia de Luis Nadó, etc., etc., tots aquests en parlen d'aquests invents de Ferran i Paulí. Aquí, en la història de fotografia, Josep Maria Eder, veiem que parla del que estava dient abans, no? Que els Ferran i Paulí inventen el paper, el bromur de plata, mates, i que la casa Jung i després la casa Kodak el produeixen, la casa Kodak amb el famós paper anomenat platino, perquè simulava l'apariència dels papers platí. Aquí veiem una publicitat de la Kodak. Aquí a sota podem veure Kodak Platino Matte Bromide, no? Tal com Eder també, quan parla en el llibre aquest de la història de fotografia, Josep Maria Eder parla del film fotogràfic, o sigui, els primers que van fabricar film fotogràfic, veiem que el primer va ser Wernerke, el segon Milson, i Ferran i Paulí van ser els tercers en fer un intent. Parla també que després la Kodak Lisman també va fer el que parlava abans de l'estípic film. També Eder, en el seu llibre La teoria pràctica del gelatino bolur de plata, que parla de tot tipus d'emulsions de gelatino bolur de plata, doncs ens parla també de l'invent o el midó per Paulí i Ferran, no? Aquí també el mateix. Bé, Ferran i Paulí també estaven, això està tret de la pàgina web de la Societat Francesa de Fotografia, i tal com diu aquesta pàgina web, Jaume Ferran i Innocent Paulí també eren socis de la Societat Francesa de Fotografia. Aquí, aquesta butlleta és molt interessant. Aquesta butlleta acompanyava el llibre de la instantaneïtat en fotografia i ens diu que el domicili de Jaume Ferran era en aquell moment a Saragossa. Aquí ens diu que qui compra el llibre té dret a fer totes unes consultes i posa els domicilis de Jaume Ferran i de Josep Maurí. Es sabia que Jaume Ferran i Santiago Ramon i Cajal havien mantingut una bona relació d'amistat, de la qual en són testimoni algunes cartes que es conserven en el Museu d'Història de la Medicina de Catalunya. Però no se sabia quan havia començat aquesta amistat. Aquesta butlleta va ser el fil que em va portar a trobar tot el fil que Jaume Ferran i Santiago Ramon i Cajal es van conèixer a Saragossa. I no només això, sinó que gràcies al llibre de Ferran i Paulí que Cajal va poder fabricar i vendre plaques fotogràfiques el 1880, segons explica el mateix Cajal. Cajal explica en un llibre, no anomena exactament, però diu que en un llibre ell va començar a fabricar plaques de gelatina bromur de plata fent servir un llibre que ho explicava. En aquella època l'únic llibre que ho explicava era aquest de Ferran i Paulí. A 1880, Jaume Ferran, aquí el tenim altra vegada, que seguia les experiències de Pasteur, s'inicià la bacteriologia. Jaume Ferran seguia sempre, gràcies a Landerer, que estava subscrit als comptes rendits de l'Acadèmia de Ciències de París,
tant Ferran com Paulí seguien totes les experiències que es feien arreu del món, sobretot a França. Ferran era metge i seguia les experiències de Pasteur i s'inicià la bacteriologia i encomanà aquesta afició, com no podia ser d'altra manera, a Innocent Paulí, de tal manera que Paulí es matricula per primera vegada, això el 1880, a primer curs de medicina. Ja veiem que Paulí es va matricular a química, no va acabar, es matricula a l'escola d'enginyers, tampoc va acabar, però es converteix en un expert químic, en un expert electricista, no acaba cap carrera. I aquí comença la bacteriologia i es matricula a primer curs de medicina. El 1881, tornem a l'electricitat, doncs el 1881, un any després que ell es matricula a l'escola també de medicina, es constituï a Barcelona la primera companyia d'enllumenat elèctric d'Espanya, la Societat Espanyola d'Electricitat, promoguda per la Casa Dalmau. Paulí, que era considerat un expert electricista, treballava per aquesta companyia i va començar a fer les primeres instal·lacions d'enllumenat elèctric per València i Sevilla. Quina casualitat que els dos primers estudis fotogràfics que varen fer servir la il·luminació elèctrica varen ser el de Pau Eduard, el 1881, i el d'Antonio García, a València, el 1882. Tots dos amics de Paulí. No tenim dades que ens ho confirmin, però en el cas de l'Antonio García, l'únic que feia instal·lacions per aquella època a València era Innocent Paulí. El 1884 es declara una epidèmia de còlera a Marsella. Ferran, que és comissionat per l'Ajuntament de Barcelona, es fa acompanyar per Paulí, que ja porten 3 anys estudiant bacteriologia i seguint a Pasteur. Paulí, al mateix temps, també està fent instal·lacions elèctriques. No sabem si estudia o si fa alguna altra cosa. I Paulí, que no forma part de l'expedició, marxa per estudiar el còlera i prevenir-ne una possible propagació. Fruit de la seva estada a Marsella i dels estudis posteriors, Ferran i Paulí descobreixen la vacuna contra el còlera. Aquí veiem la seva estada a Marsella. Aquest que està d'esquena, de color negre, és Jaume Ferran. No, la fotografia no sabem qui la va fer. Podria ser que l'hagués fet Innocent Paulí. I els dos de davant són els metges que, amb Nicati i Rich, que amb aquests metges són els que van estudiar el còlera a Marsella. I van tenir una forta amistat. Com deia, fruit de la seva estada a Marsella i dels estudis posteriors, Ferran i Paulí descobreixen la vacuna contra el còlera. Una comissió nombrada per l'Acadèmia de Medicina i Cirurgia de Barcelona, després de valorar aquest descobriment, emet un informe en el qual felicita els seus autors i proposa que es nomeni a Ferran soci corresponsal de la dita acadèmia i se li lliuri una medalla d'or amb dedicatòria personal. I que, dada la impossibilitat de nombrar soci corresponsal de l'acadèmia por no reunir las condiciones reglamentarias al colaborador en estos descubrimientos, señor Paulí, le manifieste la corporación su sentimiento por no poder hacerlo así, como también la estima en que tiene la academia su valiosa e inteligente cooperación. El problema es que Paulí no era metge y era una condició per poder ser soci corresponsal. És un problema de Paulí que no tenia cap titulació universitària. Pocs mesos després es declara una epidèmia de còlera a les comarques de València. Ferran i Paulí, sol·licitats per les autoritats valencianes i ajudats per altres metges, experimenten la vacuna. Aquesta campanya de vacunació va tenir grans defensors i grans detractors. Entre aquests últims, i de manera poc previsible, Santiago Ramón y Cajal, que s'havia vacunat i fins aquell moment era un gran amic de Ferran. Aquí va haver un trencament entre Cajal i Ferran. No estaven d'acord amb la manera de portar a terme aquesta vacuna. Aquí tenim fotografies fetes per l'Antonio García, de Jaume Ferran i d'Innocent Paulí. Creiem que estan fetes en aquesta època durant el còlera a València. Aquesta altra fotografia és el que en el llibre que parla de la vacuna i que parla molt de Ferran en deien l'apostolada de la vacuna anticolèrica. Fixeu-vos que tots són doctors, inclús Paulí, doctor Innocente Paulí,
És a dir, se'l considerava doctor, no ho era. I també és curiós que estan rodejats de metges, però els dos importants són els que estan sentats, Ferran i Paulí, que són els protagonistes d'aquesta vacunació. Aquí també, encara que no es llegeix bé, doctor Jaume Ferran i Clua i doctor Innocente Paulí, amb una caricatura. Aquí hi ha una altra caricatura molt interessant. Fixeu-vos que amb una mà porta la vacuna contra el còlera i amb l'altra el que porta és una dinamo. És a dir, bacteriòleg i electricista. Aquí tenim una fotografia amb l'Amalio Jimeno, que és l'altre, el tercer, diguem, que era metge, el que va demanar a Ferran que anés que portés aquesta vacuna i experimentés la vacuna. El 1886, Ferran proposa a l'Ajuntament de Barcelona la creació d'un institut dedicat a l'estudi i prevenció de la ràbia, seguint els passos de Pasteur, que acabava d'aconseguir la primera vacuna antiràbica en humans. Paulí, que no té cap titulació universitària, entra a formar part de l'equip del laboratori i li creen una plaça expressament. Li diuen auxiliar químic, però amb sou i consideració de metge. No té titulació, però el sou, en canvi, ho és, i la consideració també. Aquí tenim també, el laboratori, aquí tenim, no és d'aquesta època, perquè és més, aquí veiem Ferran, que és molt més gran. Això ja és una altra cosa. El 1888 tenen lloc a Barcelona dos esdeveniments importants: l'Exposició Universal de Barcelona i el Congrés de Ciències Mèdiques. Paulí hi participa en tots dos. En el primer, com a jurat, que veiem aquí, aquest és un informe de jurat, a la secció d'electricitat, juntament amb Narcís Xifra, que és un dels dos presidents del jurat. Aquí veiem, a sota de tot, i l'últim, veurem que I.Paulí i N.Xifra, la signatura en què donen, com a experts electricistes són els que donaven els premis en aquesta secció, l'agrupació 12, que correspon a l'electricitat. I com a metge o com a bacteriòleg, en el Congrés de Ciències Mèdiques, Paulí, que se'l tracta i es considera metge, presenta una ponència sobre bacteriologia i rep elogis dels altres facultatius. Paulí, ja un reconegut bacteriòleg, comença a donar cursos de bacteriologia a l'Acadèmia Mèdico-Farmacèutica i, segons la premsa, són els primers que es donen a Barcelona. Sí, comença a donar cursos de bacteriologia. Crisi en el laboratori microbiològic. Paulí i la majoria del personal del laboratori no estaven d'acord amb els nous mètodes de vacunació antiràbica de Ferran, ni tampoc amb la precipitació en què s'estava experimentant la vacuna contra la diftèria. Arran d'unes morts infantils provocades per aquesta última vacuna de la diftèria, l'Ajuntament de Barcelona reorganitza el laboratori microbiològic municipal. Ferran es manté en el laboratori mentre que Paulí s'incorpora a l'Institut Pràctic d'Higiene acabat de crear. Aquí Paulí no està gens d'acord i ho denuncia i es trenca definitivament l'amistat entre Ferran i Paulí. A partir de llavors cada un va pel seu compte. Paulí, que no té cap titulació universitària i fins a llavors sota el paraigües una mica de Ferran, això ho crec, comença a veure la conveniència d'aconseguir el títol de metge i es matricula per segona vegada al primer curs de medicina. O sigui, el havia deixat i torna a matricular-se al primer curs de medicina. El 1894, com a expert bacteriòleg, és contractat com a responsable de les vacunacions diftèriques a l'Hospital dels Nens Pobres de Barcelona. En aquest hospital també es fa càrrec, juntament amb el doctor Comas i Prió, dels treballs de fotografia. Aquí veiem el del mig traient sèrum de cavall per produir vacuna diftèrica. Aquest mateix any que està contractat, Paulí, i seguint amb la seva peculiar manera de treballar,
Paulí entra com a director científic de la nova indústria fotogràfica de l'Electra per a fabricar plaques fotogràfiques de gelatina bromur de plata. És a dir, aquí veiem aquest anunci del Noticiero Universal, en què, aquí diuen Vicente, però hi ha altres anuncis que és Innocente Paulí, entra com a director facultatiu d'aquesta indústria de plaques fotogràfiques per fabricar això, plaques de gelatina bromur de plata, al mateix temps que fa de bacteriòleg a l'hospital i està estudiant medicina o no sabem què més fa. Electricitat jo crec que ja ho va deixar-ho, o per almenys no vaig trobar més notícies que fa d'electricista. Aquí veiem publicitat de l'Electra, plaques fotogràfiques, fàbrica de plaques fotogràfiques. Aquí una altra publicitat de La Vanguardia o del Noticiero Universal, que tant amb un com l'altre sortia. El mateix any, 1894, i seguint amb la seva... No, això, perdó, ja ho he comentat. El 96, l'Ajuntament de Barcelona prescindeix de la seva placa de plaça a l'Institut Pràctic d'Higiene, on Paulí, a part d'haver millorat els sistemes de desinfecció, també havia traduït el llibre La desinfecció pública, que és aquest llibre que veiem aquí davant. Aquest llibre, encara que és una traducció d'aquest senyor francès, el doctor Jules Arnold, el que hi ha en aquest llibre són unes notes a peu de pàgina en què Paulí aporta dades molt valuoses sobre les desinfeccions i epidèmies agudes a la ciutat de Barcelona. O sigui, hi ha unes estadístiques molt importants fetes per Paulí. Ara sí que al quedar-se sense aquesta feina comença definitivament la carrera de medicina que l'acabarà al cap de 4 anys, el 1900. Però mentre ha treballat de metge i bacteriòleg principalment, no tenia titulació universitària. El mateix any, aquest 1894, també el trobem amb dos anuaris en què s'anuncia com a metge, que no ho era, però estava treballant, creiem, encara en l'Hospital dels Nens Pobres de Barcelona, i també s'anuncia, junt amb Lluís Bertrina, com a fotògraf. Paulí està exercint de metge i fotògraf al mateix temps. La fotografia la treballa juntament amb el fill de la seva esposa. Lluís Bertrina era fill de la seva dona, Joana Febrer, que es va casar en segones núpcies amb Innocent Paulí, tenia diversos fills, Lluís Bertrina. El Jaume Tarrés ha fet una biografia molt interessant sobre aquest personatge, que va ser el fundador de la revista Cartòfilo, de la Societat Cartòfila Espanyola i Hispània, i va ser director d'aquesta revista. Però ens veiem que la fotografia, Paulí i Bertrina, ja la venien fent, des d'aquí veiem un anunci a La Vanguardia, en què ens anuncia l'any 93, o sigui, 3 anys abans, que ja feien fotografia, o sigui, que Paulí, mentre estava fent no sé què, vull dir, metge, i mentre estava tant, també feia fotografies amb, aquí l'any 93, amb en Bertrina, aquí l'any 94 també, un anunci a La Vanguardia ens està dient que hi ha fotografies de Paulí i Bertrina. Aquí també veiem que aquesta fotografia ha estat d'una revista francesa, i no es veu bé, però guanyen un primer curs, un primer premi d'un concurs de fotografia feta per la revista Journal de Voyage l'any 93. O sigui que es dedicaven a fer fotografies i enviar a concursos d'arreu del món. Aquí veiem postals estiloscòpiques fetes per el tàndem Paulí Bertrina de Montserrat. Sabem que van fer de Montserrat, de Tarragona, de temàtica militar. Aquí veiem també fotografies estereoscòpiques, Montserrat, una altra de Montserrat, de sobre militars, que per la numeració dóna la sensació que en van fer moltes. Aquí també de Tarragona. Veiem que la fotografia és l'activitat que està fent més Paulí. Veiem aquí que a Barcelona es constitueix una nova associació fotogràfica, és el Foment Fotogràfic de Catalunya.
Paulí és el president i el vicepresident a l'astrònom Josep Comas i Solà. També publica fotografies a la revista La Fotografia Pràctica. Aquestes postals, també de la col·lecció de Jaume Tarrés, són fotografies de Paulí i són postals editades per la revista La Fotografia Pràctica. Aquí veiem una altra. Aquí, com de la col·lecció de Joan Naranjo, veiem un llibre que havia sigut d'Innocent Paulí. Amb l'adreça Caspe 36, que és un bé vivir Paulí. Això és del Joan Naranjo, aquest llibre, que el va trobar. També participa com a jurat a concursos. Aquí veiem un concurs nacional fotogràfic i aquí veiem la composició del jurat al costat de personatges interessantíssims. El Rossinyol, el Rafael Calvet, també, que era un farmacèutic, químic, en Pau Eduard, Ramon Casas, etc. Alexandre de Riquer. Aquí un altre concurs del Cosmos Fotogràfic, el veiem aquí a mà esquerra, també, Joan Baltà de Cela i Innocent Paulí, formant part del concurs. Un altre concurs, una exposició de gomes bicromatades que va fer en el Pau Eduard, en el taller de Pau Eduard. Veiem aquí el jurat, també. Donarà cursos, també, cursos de fotografia en el Círculo Artístico de Barcelona i també en el Círculo Democrático Republicano. El 1916, però, Paulí, afectat per la demència, és ingressat al sanatori, al manicomi o sanatori de Nova Baldem. I el 9 de desembre de 1921 mor víctima d'una hemorràgia cerebral. És curiós perquè mor el dia 9 i aquesta escala surt fins al dia 21, no surt fins al cap de 12 dies. I l'escala la posen els seus nebots. No ho posa ni la seva dona, ni en Bertrina, ni... És a dir, no sé el per què. Per acabar, m'agradaria assenyalar el paral·lelisme entre Cajal, Ferran i Paulí. Tots tres van ser metges i bacteriòlegs en algun moment de la seva vida, encara que Paulí ho va ser molt tard, però va arribar a acabar una carrera de medicina. Tots tres van ser grans aficionats, experts i investigadors de la fotografia, col·laboradors habituals de revistes fotogràfiques. Autors dels dos llibres més importants que sobre tècnica fotogràfica s'han escrit a l'estat espanyol, Ramón y Cajal amb La fotografia de los colores i Ferran i Paulí amb La instantaneidad en fotografia. Tots tres van presidir o formar part activa d'alguna societat fotogràfica. La Real Societat Fotogràfica, a l'any 1900, Jaume Ferran, a una societat fotogràfica espanyola que va durar l'any 1891, que va durar pocs anys, i Paulí, ja ho hem vist, al Foment Fotogràfic de Catalunya. Tots tres van trobar a faltar una indústria fotogràfica autòctona i la possibilitat real de fer una fàbrica i fer negoci amb plaques fotogràfiques. Com hem vist, Paulí ho va provar. Ferran també ho intentà juntament amb el fotògraf valencià Antonio García i Cajal diu igualment a les seves memòries que hauria guanyat molts diners si s'hagués dedicat a la fabricació de plaques fotogràfiques al gelatina bromur de plata, que durant un temps ell fabricava manualment a Saragossa, amb el fotògraf Lucas Escolà Arimany. I Cajal i Ferran varen ser guanyadors d'un premi internacional per les seves investigacions. Cajal va rebre el Premi Nobel el 1906 i Ferran i, com veurem ara, i Paulí, el Premi Brent de l'Acadèmia de Ciències de París, encara que quan si busques informació del Premi Brent veureu que tothom anomena només a Jaume Ferran, que va rebre aquest premi. I ja per últim, en un article publicat en el diari La Publicitat el 31 de març de 1935 pel metge i biòleg Pere Domingo San Juan, amb motiu del 50è aniversari del descobriment de la vacuna contra el còlera, i amb un article que hi havia de capçalera, Jaume Ferran i Innocent Paulí, descobridors de la vacuna contra el còlera. És a dir, posa el protagonisme a tots dos.
I Pere Domingo diu, entre altres coses, d'aquest senyor Paulí, que segons les nostres notícies va ser una persona d'intel·ligència i condicions de treball poc comunes, i amb qui Ferran va partir-se la part econòmica del Premi Brem, això és la primera notícia que tinc d'això, atorgat per l'Acadèmia de Ciències de París, no es té costum de parlar-ne massa. Creiem nosaltres que amb notòria injustícia. Paulí no era metge. I aquí hi ha la més gran explicació. És a dir, sabem que ho va ser-ho, però mentre actuava com a metge no ho va ser-ho mai. I aquí hi ha la més gran explicació. Paulí va morir malauradament jove. Aquestes dues circumstàncies no poden desvaloritzar l'interès del seu treball. I més endavant diu, retem avui el degut homenatge a la memòria de Ferran, gens oblidat pels seus compatriotes i menys encara per la ciència universal, que en definitiva ha reconegut el seu descobriment. Però per damunt de tot, ara que l'esperit serè pot judicar amb la perspectiva del temps la valor de tota l'obra llarga d'en Ferran, fem justícia al seu col·laborador Paulí, que va participar en la millor de totes. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa a dir... Sí. Es pot diguéssim, relacionar el llibre del Ferran i del Paulí de la Xatallada de Fotografia amb la posterior posada en marxa dels invents per part de Eastman Kodak? O sigui, és a dir, els hi van robar? A veure, o... això no vaig trobar mai l'entrellat. L'única cosa que vaig trobar és un escrit d'un tècnic de la casa Kodak d'Anglaterra que deia que quan ells, algo així, és que no me'n recordo gaire, però bueno, que quan ells van començar a fabricar un paper fent servir el midó, la casa Jung els hi va fer com un plet o algo, que penso que és el que parla en Jaume Ferran en la seva biografia. Però aquest tècnic explica que les maneres de fabricar el paper de Jung amb el paper de la Kodak era completament diferent. Un aplicava l'almidó en pols directament i en canvi d'altres feien el que es diu l'engrudo, feien bullir l'almidó i aquest midó creava un espessir aquesta aigua i amb aquest... És a dir, eren dues maneres de fabricar, com la qual la patent que existeix, la patent de Jung, no té res a veure amb l'altra. No vaig trobar... A la biografia que hi ha de Jaume Ferran és una biografia que en els papers que es troben a l'escola en el Museu d'Història de la Medicina, que hi ha aquí a l'Alfons Sarzoso, es veu que hi ha un rebut, jo ho recordo això una mica malament, hi ha un rebut que aquest llibre va estar pagat perquè ho va fer el fill del doctor Bertran. I es veu que Ferran li passava, eren amics i li passava i va ser com una biografia pagada per Ferran. I en aquesta biografia mai parla d'en Paulí, no parla, i és molt inconexa. I quan parlen de la Kodak, diuen que va haver-hi un plet i que van guanyar un plet i que li van regalar una càmera, però jo tot això no he trobat documents que ho provin, i inclús la família... que poca família que vaig contactar del Ferran no en sabien res, ni coneixien res, ni... No, no... Algú va haver-hi, perquè alguna cosa va haver-hi. Però ells no van patentar res, ells van fer aquest llibre i ho van donar a conèixer. Llavors, Jung sí que ho va patentar. Però Kodak, per el que jo vaig entendre d'això, ho fabricava de manera diferent que la casa Jung. Si no hi ha una altra pregunta, jo tinc alguna més de pregunta. Digues. Sí, faig, una també és dir si saps aquí a Barcelona o a Catalunya on trobar el llibre original aquest, perquè n'hi ha molt pocs exemplars. Si no... L'original de Ferran i Paulí... On es pot trobar? Pues mira, en el Museu d'Història de la Medicina, que això, gràcies a ells, la foto... És a dir, en el llibre el que hi ha i que es troba també penjat a internet és gràcies al museu, és l'exemplar que tenen i que també es troba aquesta butlleta famosa. Digues. Dic que a la Biblioteca de Catalunya hi ha una còpia del fons de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, perquè
sabeu que la documentació de la biblioteca de l'agrupació va anar a parar a la Biblioteca de Catalunya i està tota ja, diguéssim, catalogada, però el que hi ha és una... és un facsim, o sigui, són unes fotocòpies, sí. Estan enquadernades, eh? O sigui, jo no he vist mai cap original en lloc d'aquest. L'original aquest, i després sé que hi ha un altre original, o dos, que és de la Biblioteca Nacional, em penso que està al Calà, si el busques, allà hi ha dos exemplars. La Societat Francesa de Fotografia tenen dos exemplars, a més dedicats, aquests jo els vaig veure, una vegada que hi vaig anar-hi, n'hi ha un de... En tenen dos, però un està dedicat. I la Kodak també, si entres a Rochester, també veuràs que en tenen un o dos també, d'exemplars. Però per aquí no es troba. I jo, molts anys que he preguntat de vegades a llibreters de vell... Una cosa, la Casa Electra, que sí, havia treballat ell, m'ha semblat veure aquí des de lluny que hi havia... que hi estava el Josep Corrons, no? En Corrons, m'ha semblat veure el nom. Sí, tu ho saps, no? Que és de les vistes òptiques, no? El familiar. Sí, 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 sí. M'ho ha semblat, eh? Aquest era aquí, farmacèutic. Quina? Aquesta d'aquí? Espera, que posaré... N'ha sortit dues d'imatges. Sí, espera. Ah, no. Ara veure si ja està. Ara. Quina, aquesta? Ah, sí. Depósito para la venta al propietario Rambla de Estudios. És depósito de la venta, per vendre. De totes maneres, aquí hi ha una cosa curiosa. A l'any 94, és veritat que, perquè tots els diaris se'n fan ressò d'aquesta, de la indústria de plaques fotogràfiques, al carrer Diputació 125, que hi ha la fàbrica i que en Paulí és el director facultatiu. Però és curiós que a l'any 92, dos anys abans, hi ha anuncis de plaques fotogràfiques de l'Electra també, però ara no recordo qui ho porta, però que les venien en una botiga d'allà al costat de l'Ajuntament. Això és una cosa que s'ha d'acabar no hi ha gaire més informació, no? Sí, no, és que a mi m'ha cridat l'atenció, i és un moment Corrons, la Cèlia suposo que també ha estat al cas, perquè ella ha investigat els Corrons i els Dalmau, perquè són els primers que van fer vistes òptiques a Barcelona, eh? I clar, al veure el Corrons m'ha vingut... Clar, jo no el conec. Sí, el grup també. Sí. Sí, està l'any 94 està la societat que a l'any 94-95 ell ho plega, perquè hi ha una crisi, també ja tenen pèrdues i tal, i plega. Que aquí també, no sé si Paulí també, crec que Paulí també ho deixa per aquesta època, i no sé si se'n va, perquè en Narcís Xifra, se'n va, però Narcís Xifra crec que munta una altra companyia d'electricitat, perquè en aquell moment se'n troben a Barcelona com 3 o 4 de companyies d'electricitat. I Narcís Xifra, durant un temps, crec que munta una companyia. Llavors, jo no sé si en Paulí deixa de fer d'electricista, perquè no hi trobem més informació, o durant una època se'n va amb en Narcís Xifra, o no sé... Ja. Yeah. Clar, aquí està Tomàs ja del Mau, sí. Sí, sí. I era per veure si hi havia més dades de relació Dalmau-Paulí o... Jo el que tinc de Paulí amb Dalmau és això, al principi, dels inicis de l'electricitat, que quan es fan els experiments a l'Escola d'Enginyers, ell està allà amb en Ramon de Manjarrés, Dalmau i Narcís Xifra, i quan hi ha la societat espanyola d'electricitat, i a més hi ha en Paulí, vull dir, hi ha escrits d'això que està fent a Sevilla, hi ha un escrit que diu que la primera enllumenat elèctric de la Fira de Sevilla de l'any 1883, en Paulí és el que la fa. I a València, a Sueca, i a València, és en Paulí que fa,
potser acompanyat d'altres tècnics o acompanyat, però en Paulí és el que fa. Si algú més vol preguntar. Sí. El llibre de la desinfecció de l'Arnú. Sí. Amb anotacions del marge, on es pot consultar? Pues jo el vaig consultar en el, on te treballen, aquí, a la Biblioteca Central. La tenen un exemplar. I és, vull dir, jo el vaig... Són anotacions fetes a mà. Són a peu de pàgina. Quan parla de la diftèria, llavors en Paulí peu pàgina diu, aquí a Barcelona hi han hagut tants casos, no sé què, l'any tal o no sé què. Quan parla de desinfeccions, diu, vam anar a la Barceloneta i vam haver de desinfectar cases o no sé què i tal. I per l'època trobo que són dades interessants perquè parla de, tant parla del còlera com parla de diftèries, com parla i són peus de pàgina que és en Paulí que ho posa, perquè és el traductor, notes de peu de pàgina, perquè és un llibre això, que parla de la manera de desinfectar, perquè en Paulí, quan està en el departament d'higiene de l'Ajuntament, crea vull dir, nous mètodes de desinfecció. Vull dir, a veure, aquí he fet un esbós molt ràpid de tot el d'en Paulí, però vull dir, de cada cosa hi ha molt a explicar. Bueno, hi ha una mica més a explicar. Devia ser un personatge d'una intel·ligència, jo crec, excepcional i que capaç de fer moltes coses i al mateix temps, bueno, ja es veu. Ara, al mateix temps, ningú en parla, si busques informació no el trobes enlloc. Em va costar molt a mi trobar fils que em portessin. Bueno, va ser, no, en el fons, el Tosso ho sap, a base de lo que queda de l'Arxiu Ferran, paperets i d'això, alguna carta. Això no sortiria de les memòries. Quan has parlat de l'esquela, que passa uns dies... Sí, l'esquela, ella es mor el dia 9, i l'esquela, jo vaig mirar La Vanguardia i ja estava a punt d'abandonar, però allò que passa és unes quantes pàgines més, perquè i el dia 21 surt l'esquela. I està feta pels seus tres nebots, fills de la seva germana. El 21. 1921. Bueno, i la seva dona potser havia mort? No, la seva dona va... La Joana Febrer... Clar, això és... Aquests nebots, un nebot és el famós Josep Maria Tallada Paulí, que va ser un economista important. Aquests tres que surten, que posa Josep Maria, Mari Carmen i no sé, i un altre, i Rafael, penso, Tallada i Paulí, fills d'un metge, d'un metge que es deia Tallada, i de la seva germana, Paulí. I el fill gran, que era... va ser Josep Maria Tallada Paulí, un dels economistes importants de la Lliga, era de la Lliga. Sí, estava fora, no? Potser es pot saber per les cartes que fèiem amb en... No me'n recordo, em sembla que igual està de Casablanca, d'alguna cosa. Perquè hi ha les postals que s'enviaven amb en... com es diu? El dibuixant... la Peres Mestres, no? No? L'arxiu Peres Mestres, allà no... Bueno, això de la Peres és... quan va marxar a Amèrica. Sí, primer va anar a Amèrica. Després va tornar el 21, crec recordar que ja estava fent una altra feina al nord d'Àfrica. Sembla que no estava a Barcelona. Ja. Però bueno, és curiós que fins al cap de tants dies que surti l'esquela, no? Sí, si més no, hi havia el germà de Bertín, l'Antoni, aquest podia haver fet. Sí, però té l'esquela... Perdona? El manicomi. Doncs sí, del 16. Aquí. Josep Maria, Maria del Carme, refletellada de Paulí, sobrinos, políticos i demás família, ruegan. En Manicomi era allà dalt de tot, no? El Nova Berlem no estava... Sí, a dalt... No, estava a Sant... Allà al...
Sí. Sí. Que era, en Giné i Partagàs amb en Ferran i Pauli eren molt amics. Vull dir, els hi va... Sí, en Giné, un dels primers que va tenir telèfon va ser en Giné i era quan també en Pauli feia experiments i instal·laven també electricitat i telefonia. A casa del Mau feien electricitat i telefonia. I en Giné i Partagàs va ser un dels primers que va tenir telèfon a Barcelona. O sigui, com l'Eduard va ser el primer estudi, no?, amb tenir il·luminació elèctrica, i l'Antonio García a València, molt curiós. No, només era si sabies exactament el per què la diferència entre el Cajal i en Ferran i l'Innocent Paulí amb el tema de la vacuna del còlera. El per què van trencar peres. No me'n recordo. Bueno, per el tipus de... Perquè em penso que ells vacunaven amb vibrions vius i això sincerament no me'n recordo. Potser en el fons... ho sap més bé, però era la manera de portar a terme aquesta vacunació. Va venir molt... A veure, van venir molts francesos aquí que no estaven... ho van veure... tot això ho van veure amb els ulls, es van criticar molt. Es van fer dos bandos, eh? Amb aquesta vacunació es van fer dos bandos i al final la van prohibir perquè van crear... Però sembla ser que hi ha estadístiques que la vacuna aquesta va funcionar i després més tard li reconeixen no tal, amb el Premi Breno li reconeixen l'aportació que Ferran i Pauli fan a la vacuna contra el còlera. Gelets també podrien ser, no? També. Gelets i companys. A veure, van ser molt agosarats, és a dir, de científics no eren gaire, perquè ells provaven, es van provar la vacuna directament amb ells mateixos. O sigui, que després potser això, que Pauli ja era més científic, per això es va posar en contra amb en Ferran, perquè en Ferran va crear un mètode superintensiu de vacunació de la ràbia i sobretot unes vacunacions de la diftèria amb una vacuna que encara no estava del tot provada i que va haver-hi dos morts, dos nens, i una filla d'en Ferran va estar a punt de morir per culpa de la vacuna de la diftèria del seu propi pare. I tot el laboratori es va posar en Torró, en Claramunt, es va posar al costat d'en Ferran. Però en Lluc, el doctor Lluc, en Ramon Torró, i que després en Torró i en Pauli durant un temps, que no sé quant de temps, van treballar junts fent analítica. Però vull dir, es van posar en contra i en la comissió que hi ha de l'Ajuntament, parla en Pauli, ho parla. No estic gens d'acord amb aquestes vacunacions fetes per... O sigui, és un moment que... ja. Per això potser no lo d'en Pauli, la vacunació contra el còlera i el bé mort d'aquesta manera, que va estar tants anys en un manicomi, amb el qual potser per això no se sap res d'ell, o molt poc. Més que una pregunta, és un comentari o una reflexió, perquè crec que a tothom ja queda palesa la teva exhaustivitat a l'hora de fer les recerques, no? La multiplicitat de fonts documentals que has consultat d'arreu del món. I, no sé, quan he vist una documentació del Foment del Treball, he pensat, però és que a mi mai de la vida per fer recerca fotogràfica... No, tu, mira, tu has de donar les coses. Això és gràcies a la Núria Rius. Sí, vull dir, per això és fotoconnexió, perquè entre uns i altres ens donem... No, les coses... Un dia la Núria Rius em truca i diu, he anat al Foment del Treball per buscar una cosa i he vist aquest article. Diu, escolta'm, posa i punt Pauli. Diu, no serà això que tu estàs buscant i tal. Llavors el vaig veure i, clar, si hi havia un article, vaig dir, me'n vaig al Foment del Treball i ho repasso tot. I no vaig trobar un article, sinó vaig trobar un piló d'articles. I el curiós és que aquí n'hi hauria per parlar una hora més dels articles d'en Pauli, que té 20 i pico d'anys, quan parla de l'explosió de les calderes de vapor, quines són les causes i quins són els remeis que han de tenir la gent. Perquè, clar, les indústries anaven amb calderes de vapor i n'explotaven de tant en tant alguna. I llavors es diu, alerta,
i explica com s'han de cuidar, com s'han de fer, com ho han de mantenir. T'explica la gent que fa vi i que fa cervesa, et diu com mesurar la gradació alcohòlica d'aquestes begudes per exportar, t'explica com fabricar, t'explica contínuament coses aplicades, i sempre en Paulí el que dona sembla que ha sigut sempre molt didàctic. Tot ho feia molt didàcticament. La prova és que es va declarar molt, durant un temps, donant lliçons de química en el Centro Democrático Republicano, lliçons de fotografia. Doncs en els articles aquests veus que ho explica, que la gent de la indústria que llegia això li servia, com hem vist també l'article aquest de la, per això dels fotògrafs que tenien nitrat de plata. Clar, tu quan poses tu una placa hi ha un intercanvi, tu que ets químic, Ramon, també ho saps, vull dir, hi ha un intercanvi, s'empobreix aquesta plata i s'enriqueix doncs del sodi o del potassi, com la qual la riquesa de plata va baixant. Aquests fotògrafs, vull dir, encara hi ha plata i s'ha de recuperar, doncs, en Paulí diu una metòdica perquè vagi recuperant aquest, i, però d'una manera molt senzilla, perquè gent que no coneix química ni res ho pugui fer-ho amb facilitat. I t'ho explica didàcticament i en tots els articles fa el mateix. I després quan t'explica l'enllumenat, les experiències que es fan, no només explica articles d'enllumenat, sinó les experiències de Barcelona que es fan a la fregata Numancia, els primers enllumenats per a l'exèrcit, que es pot posar il·luminació elèctrica, no?, en els vaixells de l'Armada a Barcelona, o com per exemple et diu que han instal·lat a la fàbrica Buixeda, penso que és de llanes i tal, i que instal·len il·luminació artificial a través de amb piles, bueno, amb acumuladors químics, però amb acumuladors. Perquè t'explica que, diu, totes les volves que es produeixen, les volves, o sigui, els fils d'això, diu, produeixen incendis amb la il·luminació amb la il·luminació de gas. Clar, anaven en il·luminació de gas. I tot el que flotaven a l'aire de les volves de llanes o de cotós i tot això, doncs això havien provocat més d'algun incendi a les fàbriques. Diu, això és un gran avenç i t'explica com fan. És a dir, hi ha molts articles. Però és normal trobar contingut tècnic, no?, a Foment del Treball, no ens sorprèn molt, no? És un lloc on sí que podria pensar que podria haver informació per a fotogràfica en aquest lloc o en d'altres. I una mica la reflexió seria, és que segur que molta gent que fa recerca d'història de la fotografia té informació super específica de què trobar en un lloc que mai pensaries tu que hi pot haver, però que això no està disponible. No sé si volien fer un directori de... No? Ara que hi ha el fotogràfic, de fer un... Bueno, per això dic que serveix molt bé parlar entre nosaltres, ens ha servit molt quan parlem entre nosaltres, i amb el Jaume, per exemple, jo vaig contactar amb el Jaume perquè vaig anar a investigar Lluís Bertrina i en Jaume em va proporcionar informació sobre Lluís Bertrina, perquè en Jaume és de la societat cartòfila, no?, del centre... bueno, de la societat cartòfila, o sigui, dels que fan col·leccions de postals, però a més és historiador, i vaig conèixer el Jaume i el Jaume em va proporcionar... Jo investigava en Bertrina i ell em va proporcionar també informació sobre Lluís Bertrina, el que sabia... I a través, o sigui, i és així com treus els, vas traient els fils. Ha sigut així, eh? Així va néixer Fotoconnexió una mica, perquè ens vam trobar i vam... A nivell de documentació, o sigui, l'accessibilitat que tens tu i tota la informació que tens, a part de parlar amb tu, que tens, sempre tens per tots, no?, per escoltar-nos i ajudar-nos, però... No, això tots vosaltres també, perquè... Sí, sí, sí. No hi ha un lloc de referència de dir, mira, què hi ha a la societat de volataires, no sé què, però resulta que igual hi ha una cosa que algú sap... Perdona, doncs pues sí, en el concurs, no volataires, el concurs de la societat colombòfila, pues existeix la societat colombòfila actualment, i ara no sé on està, però jo vaig contactar amb el seu president i que el vaig anar a trobar en un poble al costat de Vic i tenia tot, i em va explicar els concursos que encara fan, que s'envien, tenia un gran ple de coloms i guarda les revistes d'aquesta societat colombòfila, i em va ensenyar la pàgina on parla també del concurs, d'aquest concurs, i que surt el jurat en Paulí. És a dir,
aquesta societat colombòfila conserva aquestes revistes. Vull dir, continua. Jo pensava que no existia, però la vaig trobar. La societat colombòfila, sí, sí. Hi ha alguna pregunta? Bé, hola. Moltes gràcies, Salvador. No és cap pregunta, de fet, és simplement manifestar una cosa que a tu t'he dit moltes vegades quan en la mesura que anaves fent la teva recerca fa molts anys allà, sí, molts anys, sí. Al museu. No? Sí, gràcies a vosaltres també. Sí, a mi el que sempre m'ha fascinat de tot això i crec que és la teva gran aportació és la recuperació d'una figura evanescent, que és un costat perquè desapareix al costat d'unes llumaneres com van ser Santiago Ramón y Cajal i Jaume Ferran. Aquest home polièdric, multifacètic, preclar, doncs va desaparèixer, no? La seva memòria queda sepultada absolutament per la història i aquests dos individus que són capaços de construir dos veritables sols que resplandeixen i que l'eclipsen fins el punt d'amagar-lo, no? No, sí, sí, completament, el van amagar. A la penombra i la feina de Salvador, jo sempre quedava fascinat per la seva constància i per la seva capacitat de trobar això que vos he manifestat avui, no? Sempre trobava dos petits fils o noticietes i a partir d'això, com això de la societat colombòfila, estirava i trobava d'una notícia en trobava context, no? I li anava posant context, no? I aquesta és la gràcia de la construcció dels dos llibres, no? De recuperar tot un període en el qual fins i tot ens podem fer moltíssimes preguntes i reflexions sobre què és un home de ciències en aquest període, no? Com es pot catalogar aquest individu que comença les carreres però, i que és capaç de tenir expertesa en tants àmbits. És una capacitat de recepció i d'aplicació didàctica, metodològica, és espectacular, no? Però això és una cosa curiosa, que va quedar sepultat absolutament, no? Per la història. Fins i tot la història actual no el commemora ni recupera la seva memòria de cap de les maneres, no? Crec que no hi ha cap plaça en cap carrer a la ciutat de Barcelona dedicada a Paulí, no? No, si no coneix ningú, pobre home. Bueno, però és que és una cosa molt trista, no? No, per això aquí jo he volgut posar-ho perquè en Paulí és un igual que en Cajal i un igual que en Ferran per aquesta època. És amb tota aquesta informació potser vosaltres hauríeu de fomentar això, no? A mi, el començament de tota la història de Ferran i Paulí, a mi em va xocar. Parlo de molts, molts anys enrere, que quan parlàvem de la instantaneïtat, deien, sí, el llibre d'en Jaume Ferran, els poca gent que d'això. I a mi em va xocar perquè vaig veure Ferran i Paulí. És a dir, no Ferran i a sota Paulí, sinó Ferran i Paulí. És a dir, i qui és aquest senyor? I vull dir, aquest senyor que li diuen, que ningú l'anomena i només diuen que és d'en Ferran aquest llibre, però si està al costat, vull dir, és tan important un com l'altre. I això és el que vaig començar, bueno, em va intrigar una mica. Ah, sí, sí. Bueno, clar, sí, sí. Sí, sí, sí. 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 Jo crec que això que vas dir no ho he dit, però jo crec que en Ferran és més de xau palante, podríem dir, és més, dona la sensació. I en Paulí li està bé anar fent i anar investigant, anar treballant, i en Ferran potser, bueno, segur que procura tapar-ho, perquè en la biografia que fa no la monomena, És que la biografia que parla de Ferran, en Ferran, el bo, bueno, sort que en Domingo San Juan, això que vaig trobar, la publicitat que està molt bé, que és la primera persona que vol restablir la figura d'en Paulí i li diu
que la millor obra que va fer en Ferran, que va ser la vacuna contra el còlera, doncs en Paulí estava al costat i era, vull dir, van ser Ferran i Paulí que van fer aquesta. Comi durant 5 anys i es va morir allí, no? A veure, això són especulacions. No, no sé per què va anar al... No sé si és de lucidesa o... A veure, no, com que no hi ha mostres, no, bueno, no sap. Parlant amb un metge, a veure, en Paulí era molt, li agradaven molt les dones, te recordes que comentàvem les cartes? Li agradaven molt les dones. I sí, es reflexa amb les cartes, amb algunes cartes que hi ha i d'això. Aleshores, parlant amb un metge, jo no sé si diuen que un estadi de sífilis pot donar una demència. No. A Nietzsche li va passar alguna cosa semblant, em sembla. Perdó? Nietzsche diuen que li va passar alguna cosa semblant. Acaba un dels factors que li va portar a un estat de bogeria va ser la sífilis. A Nietzsche, sí? Nietzsche. Ah. Que no és estrany. Però, vull dir, com que no... A més, els arxius de la nova Betlem van desaparèixer, no existeixen. No, que és una llàstima, perquè si haguessin, ens hauria sabut potser una mica l'historial químic. Però... ni molt menys se sap això, vull dir, no Pauli, vull dir, pot bé, podria haver sigut moltes causes, vull dir, no. Clar, és una, sí, que això... Sí, això és una gran... Sí, això és una... Vull dir... I després de no haver-hi, doncs, no queda més res. Una pena perquè tota aquesta partida de la història no... Que has pogut donar molta llum, si haguessin hagut la documentació de Nova Betlem, que haguessin sabut moltes coses. Sí, perquè va estar, pel que sembla, va estar 5 anys aquí. Sí, jo responent una mica el que comentaves tu, no sé ara com està, però sé que un altre company de Fotoconnexió, que és l'Albert Curto, el director de l'arxiu de Tortosa, sé que el 2011 o 2012 van començar una campanya per posar un nom o una placa a Tortosa de l'innocent Paulí. El que no sé si això s'ha dut a terme o no, però sé que ho van fer, i haurem de preguntar. I continuant una mica amb això de dir d'impulsar doncs el fet de que es conegui aquest personatge, nosaltres a l'associació ens va contactar amb nosaltres un periodista que es va interessar per un estudi, per un treball que vam fer sobre el fotògraf Francesc Boix, i va fer un documental. I va treballar molt a gust amb nosaltres, va estar bé, i em va dir, escolta, més endavant m'hauríeu de proposar altres fotògrafs, altra gent, per poder fer un documental. I així que m'ho va dir, li vaig dir, ja tinc la personatge, no cal que em busquis cap altre. I l'he convidat que vingués avui, però no ha pogut estar perquè tenia el grip, no? Però vaja, no el vull desenganxar, perquè hem d'intentar fer un documental sobre aquest personatge, perquè el trobo genial. No. Sí, però aquest és un Porta va fer el documental del Llorenç Soler el 2002, aquest és un documental que vam fer, va sortir aquest any 2016 al gener. És que de fet se n'han fet tres de documentals del Boix. Un al 2000 que el va fer aquest en Joan Sella, que treballa a Sella, que treballa a Televisió Espanyola, després vam fer el del Llorenç Soler i un altre que vam fer ara fa poc. I m'ho va preguntar, diu, escolta, m'ha interessat molt tot aquest tema, diu, m'hauríeu de proporcionar més personatges d'aquest tipus, dic, no cal que en busquem un altre, dic, aquest s'emporta... Sí. Sí, doncs... Home, i tant, el Salvador serà... Ja m'estàs dient. El vestirem de Pauí. Farem una doc ficció.
No oblis, no oblis. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies, Salvador. I res, per acabar només fer una mica de publicitat del cicle Ciència i Fotografia. Recordeu que cada mes hi ha, ara hi ha 3 sessions més. La propera, el mes de febrer, Ricard Marcos, sobre la fotografia a l'Hospital de la Santa Creu. Estem parlant sempre, bueno, els que recordeu del curs passat, hem fet un viatge cronològic. Ara estem situats al canvi del 19 al 20. Doncs Ricard parla també de la foto a l'Hospital de la Santa Creu del 19 al 20. Després jo parlaré sobre mites i creences de la foto en color, també del 19 al 20. I finalment Laia Foix sobre la ciència a través de la càmera d'Emili Godes. Va néixer el 75 i va morir el 1960, per tant ja situem més plenament al segle XX. Moltes gràcies per la vostra assistència i espero veure-us properament i a reveure. Això què fa? Ho deixes aquí o els vols? No, jo els vols. Vale. Doncs com es fa això? Vale. Molt bé, merci. Sí, però estic a l'esquerra. Perdona? Ah, el manicomi. Sí, del 16. Joan Maria, Maria del Carme, refletellada de Paulí, sobrinos, políticos y demás familia, ruegan. En Manicomi era allà dalt de tot, no? El Nova Belém no estava... Sí, a dalt... No, estava a Sant Ge... Allà al... Sí, sí. Que era en Giner i Partagàs, amb en Ferran i Paulí eren molt amics. Vull dir, els hi va... Sí, en Giner, un dels primers que va tenir telèfon va ser en Giner i era quan també en Paulí feia experiments i instal·laven també electricitat i telefonia. A casa del Mau feien electricitat i telefonia. I en Giner i Partagàs va ser un dels primers que va tenir telèfon a Barcelona. O sigui... Com l'Eduard va ser el primer estudi, no?, en tenir il·luminació elèctrica, i l'Antonio García a València, molt curiós. No, només era si sabies exactament el per què la diferència entre el Cajal i en Ferran i l'Innocent Paulí amb el tema de la vacuna del còlera. El per què van trencar pedres. No me'n recordo. Bueno, per el tipus de... Perquè em penso que ells vacunaven amb vibrions vius i això sincerament no me'n recordo. Potser en el fons... ho sap més bé, però era la manera de portar a terme aquesta vacunació. Va venir molt... A veure, van venir molts francesos aquí que no estaven... ho van veure... tot això ho van veure amb els ulls, es va criticar molt. Es van fer dos bandos, eh? Amb aquesta vacunació es van fer dos bandos i al final la van prohibir perquè van crear... Però sembla ser que hi ha estadístiques que la vacuna aquesta va funcionar i després més tard li reconeixen no tal, amb el Premi Brenner li reconeixen l'aportació que Ferran i Paulí fan a la vacuna contra el còlera. Gelets també podrien ser, no? També. Gelets i companys. A veure, van ser molt agosarats, és a dir, de científics no eren gaire, perquè ells provaven, es van provar la vacuna directament amb ells mateixos. O sigui, que després potser això, que Paulí ja era més científic, per això es va posar en contra amb en Ferran, perquè en Ferran va crear un mètode superintensiu de vacunació de la ràbia i sobretot
unes vacunacions de la difteria amb una vacuna que encara no estava del tot provada i que va haver-hi dos morts, dos nens, i una filla d'en Ferran va estar a punt de morir per culpa de la vacuna de la difteria del seu propi pare. I tot el laboratori es va posar en Torró, en Claramunt, es va posar al costat d'en Ferran. Però en Lluc, el doctor Lluc, en Ramon Torró, i que després en Torró i en Paulí, durant un temps, que no sé quant de temps, van treballar junts fent analítica. Però vull dir, es van posar en contra, i en la comissió que hi ha de l'Ajuntament, parla en Paulí, ho parla. No estic gens d'acord amb aquestes vacunacions fetes per... O sigui, és un moment que... ja. Per això potser no el d'en Paulí, la vacunació contra el còlera i el bé mort d'aquesta manera, que va estar tants anys en un manicomi, amb el qual potser per això no se sap res d'ell, o molt poc. Més que una pregunta, és un comentari o una reflexió, perquè crec que a tothom ja queda palesa la teva exhaustivitat a l'hora de fer les recerques, no? La multiplicitat de fonts documentals que has consultat d'arreu del món. I, no sé, quan he vist una documentació del Foment del Treball, he pensat, però és que a mi mai de la vida, per fer recerca fotogràfica... No, tu, mira, tu t'has de donar les coses. Això és gràcies a la Núria Rius. Per això és fotoconnexió, perquè entre uns i altres ens donem... No, les coses... Un dia la Núria Rius em truca i diu, he anat al Foment del Treball per buscar una cosa i he vist aquest article. Diu, escolta'm, posa i punt Paulí. Diu, no serà això que tu estàs buscant i tal. Llavors el vaig veure i, clar, si hi havia un article, vaig dir, me'n vaig a Foment del Treball i ho repasso tot. I no vaig trobar un article, sinó vaig trobar un piló d'articles. I el curiós és que aquí n'hi hauria per parlar una hora més dels articles d'en Paulí, que té 20 i pico d'anys, quan parla de l'explosió de les calderes de vapor, quines són les causes i quins són els remeis que han de tenir la gent. Perquè, clar, les indústries anaven amb calderes de vapor i n'explotaven de tant en tant alguna. I llavors es diu alert i explica com s'han de cuidar, com s'han de fer, com ho han de mantenir. T'explica la gent que fa vi i que fa cervesa, et diu com mesurar la gradació alcohòlica d'aquestes begudes per exportar, t'explica com fabricar, t'explica contínuament coses d'aplicar, i sempre en Paulí el que dona sembla que ha sigut sempre molt didàctic, tot ho feia molt didàcticament. La prova és que es va declarar molt durant un temps donant lliçons de química en el Centro Democrático Republicano, lliçons de fotografia. Doncs en els articles aquests veus que ho explica, que la gent de la indústria que llegia això li servia, com hem vist també l'article aquest per això dels fotògrafs que tenien nitrat de plata. Clar, tu quan poses tu una placa hi ha un intercanvi, tu que ets químic, Ramon, també ho saps, vull dir, hi ha un intercanvi, s'empobreix aquesta plata i s'enriqueix doncs del sodi o del potassi, com la qual la riquesa de plata va baixant. Aquests fotògrafs, vull dir, encara hi ha plata i s'ha de recuperar. Doncs en Paulí diu una metòdica perquè vagis recuperant aquest, i, però d'una manera molt senzilla, perquè gent que no coneix química ni res ho pugui fer-ho amb facilitat, i t'ho explica didàcticament, i en tots els articles fa el mateix. I després, quan t'explica l'enllumenat, les experiències que es fan, no només explica articles d'enllumenat, sinó les experiències de Barcelona que es fan a la fragata Numancia, els primers enllumenats, per a l'exèrcit, que es pot posar il·luminació elèctrica, no?, en els vaixells de l'Armada a Barcelona, o com per exemple et diu que han instal·lat a la fàbrica Buixeda, em penso que és de llanes i tal, i que instal·len il·luminació artificial a través de amb piles, bueno, amb acumuladors químics, però amb acumuladors. Perquè t'explica que, diu, totes les volves que es produeixen, les volves, o sigui, els fils d'això, diu, produeixen incendis amb la il·luminació de gas. Clar, anaven amb il·luminació de gas. I tot el que flotava a l'aire de les volves de llanes o de cotós i tot això, doncs això havien provocat més d'algun incendi a les fàbriques. Diu, això és un gran avenç, i t'explica com fan. És a dir,
Hi ha molts articles. Però és normal trobar contingut tècnic, no? A Foment del Treball no ens sorprèn molt. No? És un lloc on sí que podria pensar que podria haver informació per a fotogràfica en aquest lloc o en d'altres. I una mica la reflexió seria, és que segur que molta gent que fa recerca d'història de la fotografia té informació super específica de què trobar en un lloc que mai pensaries tu que hi pot haver, però que això no està disponible. No sé si volien fer un directori de... No? Ara que hi ha fotogràfic, de fer un... Bueno, per això dic que serveix molt bé parlar entre nosaltres, ens ha servit molt quan parlem entre nosaltres, i amb el Jaume, per exemple, jo vaig contactar amb el Jaume perquè vaig anar a investigar Lluís Bertrina i el Jaume em va proporcionar informació sobre Lluís Bertrina perquè en Jaume és de la societat cartòfila, no? Del centre... bueno, la societat cartòfila, o sigui, dels que fan col·leccions de postals, però més és historiador, i vaig conèixer el Jaume i el Jaume em va proporcionar... Jo investigava en Bertrina i ell em va proporcionar també informació sobre Lluís Bertrina, el que sabia... I a través, o sigui, i és així com treus els, vas traient els fils. Ha sigut així, eh? Així va néixer Fotoconnexió una mica, perquè ens vam trobar i vam... A nivell de documentació, o sigui, l'accessibilitat que tens tu i tota la informació que tens, a part de parlar amb tu, que tens, sempre tens per tots, no? Per escoltar-nos i ajudar-nos, però... No, això tots vosaltres també, perquè... Sí, sí, sí. No hi ha un lloc de referència de dir, mira, què hi ha a la societat de Volataires, no sé què, resulta que igual hi ha una cosa que algú sap... Perdona, doncs no, pues sí, en el concurs, no Volataires, el concurs de la societat colombòfila, pues existeix la societat colombòfila actualment, i ara no sé on està, però jo vaig contactar amb el seu president i que el vaig anar a trobar en un poble al costat de Vic i tenia tot, i em va explicar els concursos que encara fan, que s'envien, tenia un gran ple de coloms i guarda les revistes d'aquesta societat colombòfila, i em va ensenyar la pàgina on parla també del concurs, d'aquest concurs, i que surt el jurat en Paulí. És a dir, aquesta societat colombòfila conserva aquestes revistes, vull dir, continua. Jo pensava que no existia, però la vaig trobar. La societat colombòfila, sí, sí. Hi ha alguna pregunta? Bé, hola, moltes gràcies, Salvador. No és cap pregunta, de fet, és simplement manifestar una cosa que a tu t'he dit moltes vegades quan en la mesura que anaves fent la teva recerca fa molts anys. Sí, molts anys, sí. Al museu, no? Sí, gràcies a vosaltres, també. O sigui, a mi el que sempre m'ha fascinat de tot això, i crec que és la teva gran aportació, és la recuperació d'una figura evanescent, que és un costat perquè desapareix, al costat d'unes llumaneres com van ser Santiago Ramón y Cajal i Jaume Ferran, aquest home polièdric, multifacètic, preclar, doncs va desaparèixer, no? La seva memòria queda sepultada absolutament per la història, i aquests dos individus que són capaços de construir dos veritables sols que resplandeixen i que l'eclipsen fins el punt d'amagar-lo, no? No, sí, sí, completament el van amagar. A la penombra, i la feina de Salvador, jo sempre quedava fascinat per la seva constància i per la seva capacitat de trobar això que vos he manifestat avui, no? Sempre trobava dos petits fils o noticietes, i a partir d'això, com això de la societat colombòfila, estirava i trobava una... D'una notícia en trobava context, no? I anava posant context, no? I aquesta és la gràcia de la construcció dels dos llibres, no? De recuperar tot un període en el qual fins i tot ens podem fer moltíssimes preguntes i reflexions sobre què és un home de ciències en aquest període, no? Com es pot catalogar aquest individu que comença aquestes carreres i que és capaç de tenir expertesa en tants àmbits? És un home amb una capacitat de recepció i d'aplicació didàctica, metodològica, és espectacular, no? Però això és una cosa curiosa, que va quedar sepultat absolutament, no? Sí, per la història. Fins i tot la història
actual no es conmemora ni recupera la seva memòria de cap de les maneres. No, crec que no hi ha cap plaça ni cap carrer a la ciutat de Barcelona dedicada a Paulí, no? No, si no coneix ningú, pobre home. Bueno, però és que és una cosa molt trista, no? No, per això aquí jo he volgut posar-ho, perquè en Paulí és un igual que en Cajal i un igual que en Ferran per aquesta època. És que amb tota aquesta informació potser vosaltres hauríeu de fomentar això, no? A mi, al començament de tota la història de Ferran i Paulí, a mi em va xocar, parlo de molts anys enrere, que quan parlàvem de la instantaneïtat, deien, sí, el llibre d'en Jaume Ferran, els poca gent que d'això. I a mi em va xocar perquè vaig veure Ferran i Paulí, és a dir, no Ferran i a sota Paulí, sinó Ferran i Paulí, és a dir, i qui és aquest senyor? I vull dir, aquest senyor que li diuen que ningú l'anomena i només diuen que és d'en Ferran aquest llibre, però si està al costat, vull dir, és tan important un com l'altre. I això és el que vaig començar, bueno, em va intrigar una mica. Ah, sí, sí. Bueno, clar, sí, sí. Sí, sí. Ferran treballa també aquesta ombra, sí. Jo crec que això que vas dir no ho he dit, però jo crec que en Ferran era més, és més, també és més de xau palante, podríem dir, és més, dona la sensació. I en Paulí li està bé anar fent i anar investigant, i anar treballant, i en Ferran potser bueno, segur que procura tapar-ho, perquè en la biografia que fa no la monomena. És que la biografia que parla de Ferran, en Ferran, el bo... Bueno, sort que en Domingo San Juan, això que vaig trobar, la publicitat, que està molt bé, que és la primera persona que vol restablir la figura d'en Paulí, i li diu que la millor obra que va fer en Ferran, que va ser la vacuna contra el còlera, doncs en Paulí estava al costat i era, vull dir, van ser Ferran i Paulí que van fer aquesta. I com, durant 5 anys i es va morir allí, no? A veure, això són especulacions. No, no sé per què va anar però no sé si és de lucidesa o... A veure, no, com que no hi ha mostres, no, bueno, no sap. Parlant amb un metge, a veure, en Paulí era molt, li agradaven molt les dones, te recordes que comentàvem les cartes? Li agradaven molt les dones. I sí, es reflexa amb les cartes, amb algunes cartes que hi ha i d'això. Aleshores, parlant amb un metge, jo no sé si diuen que un estadi de sífilis pot donar una demència. No. A Nietzsche li va passar alguna cosa semblant, em sembla. Perdó? A Nietzsche diuen que li va passar alguna cosa semblant. Un dels factors que li va portar un estat de bogeria va ser la sífilis. A Nietzsche, sí? Nietzsche. Ah. Que no és estrany. Però, vull dir, com que no... A més, els arxius de la nova Betlem van desaparèixer, no existeixen. No, que és una llàstima, perquè si haguessin, ens hauria sabut potser una mica l'historial clínic. Però... ni molt menys se sap això, vull dir, no Paulí, vull dir, pot bé, podria haver sigut moltes causes, vull dir, no. Eh? Clar, és una... Sí, que això... Sí, això és una gran... Sí, això és una... Vull dir... I després de l'obedent, no queda més res. Una pena perquè tota aquesta partida de la història no... Que has pogut donar molta llum, si haguessin hagut la documentació de Nova Betlem, que haguessin sabut moltes coses.
Sí, perquè va estar, pel que sembla, va estar 5 anys aquí. Sí, jo responent una mica el que comentaves tu, no sé ara com està, però sé que un altre company de Fotoconnexió, que és l'Albert Curto, el director de l'arxiu de Tortosa, sé que el 2011 o 2012 van començar una campanya per posar un nom o una placa a Tortosa de l'Innocent Paulí. El que no sé si això s'ha dut a terme o no. Però sé que ho van fer, li haurem de preguntar. I continuant una mica amb això de dir d'impulsar doncs, el fet que es conegui aquest personatge, nosaltres a l'associació ens va contactar amb nosaltres un periodista que es va interessar per un estudi, per un treball que vam fer sobre el fotògraf Francesc Boix i va fer un documental. I va treballar molt a gust amb nosaltres, va estar bé i em va dir, escolta, més endavant m'hauríeu de proposar altres fotògrafs, altra gent, per poder fer un documental. I així que m'ho va dir, li vaig dir, ja tinc la personatge, no cal que em busquis cap altre. I l'he convidat que vingués avui, però no ha pogut estar perquè tenia el grip, no? Però vaja, no el vull desenganxar perquè hem d'intentar fer un documental sobre aquest personatge, perquè el trobo genial. No. Sí, però aquest el Porta va fer el documental del Llorenç Soler el 2002. Aquest és un documental que vam fer, va sortir aquest any 2016 al gener. És que de fet se n'han fet tres de documentals del Boix. Un el 2000 que el va fer aquest en Joan Sella, que treballa a Sella, que treballa a Televisió Espanyola. Després vam fer el del Llorenç Soler i un altre que vam fer ara fa poc. I m'ho va preguntar, diu, escolta, m'ha interessat molt tot aquest tema, diu, m'hauríeu de proporcionar més personatges d'aquest tipus. Dic, no cal que en busquem un altre. Dic, aquest s'emporta... Sí. Sí, doncs... Home, i tant, el Salvador serà... Ja m'estàs dient. El vestirem de pel vi. Farem una docuficció. No oblis. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a Salvador. I res, per acabar només fer una mica de publicitat del cicle Ciència i Fotografia. Recordeu que ara cada mes hi ha 3 sessions més. La propera, el mes de febrer, Ricard Marcos sobre la fotografia a l'Hospital de la Santa Creu. Estem parlant sempre, bueno, els que recordeu del curs passat, hem fet un viatge cronològic. Ara estem situats al canvi del 19 al 20. Doncs Ricard parla també de la foto a l'Hospital de la Santa Creu del 19 al 20. Després jo parlaré sobre mites i creences de la foto en color, també del 19 al 20. I finalment, Laia Foix sobre la ciència a través de la càmera d'Emili Godes. Va néixer el 75 i va morir el 1970, per tant, ja situem més plenament al segle XX. Moltes gràcies per la vostra assistència i espero veure-us properament i a reveure.